I per el tema de la inestabilitat laboral, sent dona i sent actriu, de vegades, veient aquest panorama, resulta complicat plantejar-se, per exemple, ser mare. A veure, jo sempre pense el mateix en qualsevol tema, no? Jo crec que si tu vols algo, fas per aconseguir-ho, no? Tinc molts exemples d'amigues que són mares i que han seguit treballant com a actrius i que no els ha afectat a la seva carrera, i hi ha exemples d'altres que tal volta sí que les he vist com desaparèixer un poc més o perdre un poc. Jo, personalment, m'estime tant la meua vida que per a mi la maternitat en aquest sentit me suposa com un ostres. M'hauria de pensar molt bé. Sí, perquè n'hi ha dones que ho tenen molt clar, no? Sí. I al final canvia la vida Sí. i has de prioritzar també en aquests moments. I és el de sempre, que al final pareix que si et retires de la vida un any o 2 anys, no? Com si ja no existires, no? I això també és un poc cruel, no? Per part de la professió. I en aquest sentit les dones eixen perdent, sempre. Sí, perquè no és sols ser mare, després la conciliació, no? Exacte. I el teu cos canvia i hi ha una sèrie de coses, no? O has de donar de mamar o no. Sí. Queda molt camí per fer. Sí.